Molt bona tarda, molt benvinguts a tots els que ens esteu seguint en aquesta presentació en línia del llibre Ser persona, vida, pensament pedagògic i acció educativa de Pau López Castellote, un llibre escrit per Valentí Feixas i que va ser guardonat amb el Premi Joan Fruitós l'any 2016. El Premi Joan Fruitós està auspiciat, està convocat sota el patronatge de l'Escola Pia de Catalunya i de la Societat Catalana de Pedagogia. Per tant, molt benvinguts. Som una cinquantena de persones interessades en aquest llibre, interessades en la pedagogia, interessades en la figura de Pau López, interessades en el llibre de Valentí Feixas. Us explico les persones que intervindran i com anirà l'acte, quina mecànica seguirem. Ens acompanyen el professor Josep Sarantill, que és el vicepresident de la Societat Catalana de Pedagogia, de l'Institut d'Estudis Catalans. Ens acompanyen també el doctor Josep Gallifa, el doctor Carles Cereceda, la professora Berta Meneses i la professora Coral Regí, a més, evidentment, del professor doctor Valentí Feixas, autor del llibre. L'acte durarà aproximadament, no superarem l'hora i mitja, per tant, ara que són passades 6:45, a les 8 haurem enllestit, i durant l'acte hi haurà diverses presentacions, com heu pogut veure també en el programa que teniu a les vostres mans, i hi haurà un debat a la part mitjana d'aquesta presentació, on tots els que ens seguiu esteu convidats a participar-hi enviant les vostres preguntes, els vostres comentaris a través del xat. Jo les recolliré i les introduiré en els nostres participants. Com hem dit, això acabarem la presentació al voltant de les 8 del vespre, no passarem les 8, i abans de donar la paraula al professor Sarantill, que ens donarà la benvinguda, mirem unes petites imatges del propi Valentí Feixas presentant-nos ell mateix el llibre Ser persona. Aquest llibre presenta l'itinerari vital del Pau López Castellote, un pedagog català, un home inquiet i preocupat pel seu temps, compromès amb tota mena de causes nobles i plenament encarnat a la seva època. Compartir la tasca educativa amb en Pau López Castellote ha estat una de les experiències personals més importants de la meva vida. El Pau López és un home que planteja una educació on en el centre de tot hi ha la persona humana. El Pau López planteja l'escola cristiana que coneixem avui. Quina era la novetat d'aquesta escola cristiana? Fonamentalment que l'escola cristiana ja no és una escola de monges i capellans. L'escola cristiana és una escola que té un ideari, ser persona, el més important en educació, el que marca la diferència entre una bona educació i una educació mediocre. Moltes gràcies. Em sembla que aquesta frase final, ser persona, el que marca la diferència entre una bona educació i una educació mediocre, doncs pot marcar realment aquesta línia argumental de la presentació d'avui. Donem la paraula al professor Josep Sarantill, vicepresident de la Societat Catalana de Pedagogia, que ens acull avui aquí, en aquesta seu en línia virtual de l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies, Josep. Endavant. Moltes gràcies. La veritat és que és un plaer estar aquí amb vosaltres fent la representació de la Societat Catalana de Pedagogia. En aquest moment, com a vicepresident de la Societat Catalana de Pedagogia, és simplement donar-vos la benvinguda a aquest acte, que és el revival, una altra vegada, d'un premi que es va atorgar per part del Premi Joan Profitós d'Assaig Pedagògic de la Societat Catalana de Pedagogia, també, l'any 2016. Aquest premi ha fortificat en aquest llibre que ara, en aquest moment, estem presentant. I, de fet, va ser el dimecres, el dia 11 de maig del 2016,
que es va atorgar aquest premi al Joan Profitós d'Assaig Pedagògic, al Valentí Freixes, que és l'autor d'aquest llibre, el treball Ser persona, vida, pensament i acció pedagògica de Pau López Castillote. De fet, en aquell moment el jurat va valorar molt un text que recupera una figura significativa de l'educació i de la pedagogia del nostre país. Moltes vegades, nosaltres molts cops podem glosar i sovint glosem i escrivim sobre figures com esportistes o polítics o artistes. Però és bo que el país reconegui també les figures dels mestres que han influït en generacions i generacions de ciutadans, d'alumnes, d'infants. Perquè això em fa recordar aquella frase que va escriure Henry Adams en la seva obra L'educació de Henry Adams, perquè va ser una obra autobiogràfica i que va guanyar en el seu moment el Premi Pulitzer de biografia. Ell recordava i deia el següent: un mestre tendeix a la eternitat. No es pot dir mai quan s'aturarà la seva influència. Per tant, el poder recuperar la memòria dels nostres pedagogs, dels nostres mestres, aquesta és una feina important que avui ens glossarà el Valentí Freixes, recordant aquesta figura cabdal i interessant del mestratge que ens va fer el Pau López Castellote. Per nosaltres, per la Societat Catalana de Pedagogia, és un plaer tenir entre nosaltres aquest acte que realment doncs, glossa aquesta figura que per nosaltres és important des del punt de vista de la pedagogia. Un plaer, per tant, tenir-vos aquí entre nosaltres, encara que sigui virtualment. Una abraçada. Moltes gràcies, Josep Sarantill, vicepresident de la Societat Catalana de Pedagogia. Ens presenta el llibre Ser persona, vida, pensament pedagògic i acció educativa de Pau López Castellote, el doctor Josep Gallifa, llicenciat en matemàtiques i en filosofia i ciències de l'educació, va realitzar el doctorat en l'àmbit de la psicologia de l'educació. Actualment és professor catedràtic de Psicologia i Educació, cap del Departament de Psicologia i investigador principal del grup consolidat de recerca Psicologia, Persona i Context. Ha estat director de l'Escola de Mestres Blanquerna, primer degà de la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació i l'Esport Blanquerna i primer secretari general de la Universitat Ramon Llull i vicerrector acadèmic. Per tant, tota una autoritat acadèmica, força coneixedor de fa molts anys de l'autor del llibre, de Valentí Freixes, i amb qui ha compartit bona part també de la trajectòria professional. Doctor Josep Gallifa, endavant, és el teu temps. Molt bé, moltes gràcies. Professor Josep Sarantill, doctor Valentí Freixes, companys de taula virtual, amigues i amics. Jordi, gràcies per les teves paraules. Bona tarda a tots. Espero que estiguin tots bé, tant vostès com les seves famílies i amics. És una gran satisfacció i un motiu d'alegria presentar el llibre del professor Valentí Freixes. Estic molt content que Pagès Editors l'hagi editat d'una forma tan magnífica. Doncs és una aportació important a la pedagogia del nostre país. Conec molt bé aquest treball perquè és una part de la tesi doctoral del doctor Valentí Freixes, que vaig tenir l'honor de dirigir. Per tant, soc testimoni de tot l'esforç de documentació i de treball acadèmic rigorós que hi ha al darrere. Així ho va reconèixer el tribunal en el seu moment, presidit pel doctor Octavi Follat. També el vaig conèixer com a membre del jurat del Premi Joan Profitós, que aquest treball, com s'ha dit, va guanyar. Va mereixer en aquell moment l'elogi unànim de la resta de membres del jurat per ser un treball excepcional. Jo vaig haver de callar aquell dia perquè tenia aquest coneixement més directe. No? El llibre tracta, ja s'ha dit, de l'obra i de la vida de Pau López Castellote. En primer lloc, doncs, els comentaré potser primer unes coses de l'autor i després breument alguns aspectes sobre el contingut i la rellevància del llibre.
amb el Valentí ens vam conèixer ja fa anys en una trobada de l'Escola Pia, devia ser mitjans dels 80. La Cristina, la meva esposa, l'havia tingut com a professor de pràctiques de física del COU Jaume Bofill, i jo llavors feia de cap d'estudis de l'Escola de Mestres Blanquerra, i aquí hi havia acabat el professor de física, Josep Martí, va ser quan el varen fitxar el Valentí com a professor de física. També vam treballar plegats en els inicis de la facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació, quan llavors feia de degà i el Valentí va tenir un paper important en el desenvolupament dels seminaris de primer cicle, i això era l'any 91, és a dir, que ja fa una colla d'anys. Aquells anys de molta creativitat havíem desenvolupat un projecte de crear una escola d'infermeria i fisioteràpia, i molt poc temps abans de començar, la Fundació Blanquerna li va proposar al Valentí ser-ne el primer director l'any 92. Va aplicar la metodologia de seminari, va contactar amb molts centres per les pràctiques, va divulgar el model de formació dels estudis de salut i en molt pocs mesos aquesta escola va agafar molt prestigi. La tasca del Valentí va suposar l'inici del camí de les ciències de la salut a la Universitat Ramon Llull. Va seleccionar professorat i posar en marxa tota l'escola. Va seleccionar, per exemple, el qui també després va estar al tribunal i ha fet el pròleg del llibre, el doctor Francesc Torral. El Valentí ha desenvolupat diverses responsabilitats directives en institucions educatives importants i en organismes públics. És difícil, tal vegada, trobar una persona amb tanta experiència i recorregut tan ampli i divers en el sistema educatiu, i sempre on ha estat ha aportat creativitat i innovació en moltes ocasions, com és el cas de Blanquerna, obrint nous camins. Tornaré a parlar del Valentí al final i ara parlem també una mica del llibre. Què podran trobar-hi? Assenyalaré tres aspectes principals. N'hi ha més, però assenyalaré una biografia, una acció educativa molt influent i un pensament pedagògic sòlid, vàlid per entendre l'educació i l'educació cristiana avui. Deia que hi ha més aspectes. Pau López també va escriure i va treballar en l'àmbit de la família, de l'educació dels fills, però són aspectes que es poden trobar en el llibre. Deia, és una biografia. El Valentí diu que Pau López parla amb la vida. La vida està present al llarg de tot el llibre. Va néixer l'any 29, visqué un període difícil de guerra i postguerra a Barcelona, orfe de pare, va viure amb la família uns anys complexes. No? El Valentí ens explica la seva biografia plena d'obstacles, però també una biografia de superació personal. El seu destí va quedar marcat per la coincidència amb el pare Ramon Orlandis, jesuïta, i que va ser el seu primer mentor. El pare Orlandis va ser un dels fundadors de l'escola Cordi Iesu, l'escola tomista de Barcelona. El Pau es va encarregar de la biblioteca i de repartir la revista Cristiandat. Treballant, va fer el batxillerat i després a la universitat va estudiar filosofia i lletres especialitzant-se en història. Va tenir contacte amb Jaume Bofill i Bofill i amb la seva família. Amb aquests vincles va anar adquirint una formació en la tradició catòlica, tomista, amb un tarannà liberal. Ajudat pel pare Orlandis, va crear una petita escola al carrer Lluria 15, en la que ell ho gestionava gairebé tot. I era l'any 54, el mateix any que es va casar amb l'Aurèlia Heredia. La biografia, magníficament narrada en el llibre, va marcar la seva personalitat i caràcter. És un exemple de resiliència, de capacitat de reeixir malgrat les adversitats. Així s'entén el seu realisme i sentit comú. També el seu sentit de la ironia i la narració de situacions a vegades hilarants en el seu especial sentit de l'humor. Era treballador, estudiós, amb molta capacitat. Una persona de compromís i responsabilitat. Tenia una gran confiança en Déu. Era un home de fe. Tenia claretat en els principis i coherència en la vida. També confiava en les persones i en l'educació i en els vincles significatius de família. Una persona feta a si mateixa i amb molta creativitat. Ens explica el Valentí, per exemple, que a casa seva tenia una taula al menjador que es convertia en una pissarra o en una taula de ping-pong i acabava dissenyar la casa pensant en els fills. Era molt creatiu. Octavi Fullat va dir el dia de la tesi que el treball era una hermenèutica existencial. És a dir, que interpretava l'obra des de la vida o la vida des de l'obra. És a dir, que pel Pau, obra i vida és el mateix. Per això la coherència, per això la passió, el que el Valentí diu, parlar amb la vida.
Els deia també que recull una acció educativa. Aquí potser hauríem de dir que tot passa per la seva vida. Ens explica el Valentí que el 1957 va morir el pare Orlandis i va fundar en Pere Darder, un professor que havia conegut a Llúria, l'escola Costa i Llobera. Li va donar el nom del poeta mallorquí que tant agradava al pare Orlandis. A partir del segon any, Pere Darder es va dedicar a primària i Pau López al batxillerat. Aquesta escola s'inscriu com una més dintre el conjunt d'escoles fundades aquells anys, escoles actives que connectaven amb la tradició pedagògica de la Mancomunitat i la República, amb molta relació amb les famílies i cristianes, doncs es creaven narradors de l'Església pel concordat de 1953, entre altres Santa Anna, Talita, Patmos, Betània, Tau, Sant Gregori, Virtèlia, Garbí, Virulai, i segur moltes més, no? I és una història d'aquestes escoles que resta per escriure. Aquestes escoles suposaven un gran canvi respecte a l'escola intel·lectualista, formal, passiva i trista, diguem-ho tot, d'aquells anys. Recordem que estàvem en ple franquisme. A Costa i Llobera, la direcció era col·legiada Pere Darder, que uns anys més jove que el Pau, ja era d'una nova generació i va decantar-se per convertir l'escola en una escola laica, replantejant la confessionalitat amb no directivitat, autogestió, adaptant l'escola a la pedagogia. Van ser uns anys 60 plens de debats ideològics. A mitjans dels 60, Pere Darder, Enric Lluch, de Costa i Llobera, junt amb Marta Mata, Ana Maria Roig, Maria Teresa Codina, de Talita, Maria Antònia Canals, de Toni Gui, de Jordi Cots, de Tau, van ser els fundadors de l'Associació de Mestres Rosa Sensat, recollint el moviment de cursos d'estiu a Betània, a Patmos, i després els jesuïtes de Sarrià, els que participaven mestres i professors actius de la pedagogia, entre ells el Pau i molts altres. Durant aquells anys, Pau López va realitzar la reflexió sobre què era una escola cristiana, clar, que no era jurídicament d'església ni de cap ordre religiós, però gestionada, volia, amb fidelitat al magisteri de l'església. I es va produir un trencament amb el camí que va acabar prenent Costa i Llobera. Explica el Valentí com al cap de pocs dies el pare Josep Maria Balcells, Escolapi, li va proposar iniciar el COU de l'Escola Pia per les possibilitats que s'obrien amb la nova llei del 70 de Villar-Palasí, que iniciava els estudis de COU. Va acceptar i va proposar pel nou centre el nom del seu amic i mentor, Jaume Bufí. Va decidir que primaria la finalitat sobre el com. Deia que la unitat en el com era com una manera d'evitar l'enfrontament deixant de banda les conviccions. Creia que qui educa no és l'estructura, sinó l'educador, que els alumnes treballen la seva vida a través del treball de la matèria. Junt amb el pare Balcells, la mare Carme Calvet, Octavi Follat, Rosa Soliguer, va redactar l'ideari del COU Jaume Bufí. Va ser la primera redacció d'un ideari d'una escola cristiana sota la llei Villar-Palasí. El nou centre es va iniciar a Sarrià l'any 71 fins al 82 i a Nostra Senyora a partir del 82 i, com se sap, el COU Jaume Bufí va formar moltes generacions de joves. El 1977-78, a Blanquerna, sent responsable de formació continuada pel pare Francesc Riu, es va fer el congrés L'Escola Cristiana que Volem, que va ser l'inici de l'evolució dels col·legis religiosos cap al model de l'escola cristiana, un ideal que no existia, pel que Pau López havia preparat el camí. Va també influir, junt amb altres, no?, pare Riu i Pau López, en la LODE, en la campanya per la llibertat d'ensenyament a la que ell es va implicar. La LODE de 1985 va establir el dret a l'educació i els concerts educatius pels centres privats. I és l'única llei que no s'ha derogat. Minoria catalana, aconsellada pel pare Riu, i va intervenir de forma molt destacable. Deia, fa relativament poc, Monsenyor Elias Llanes, responsable d'ensenyament de la Conferència Episcopal quan governava el Partit Popular, que no nos canvien la LODE. És a dir, és una llei que va reeixir. L'any 92 el Pau va contreure una greu malaltia, es va jubilar el 93, en què va participar en la primera edició del Dia del Malalt de l'Escola d'Infermeria i Fisioteràpia Blanquerna del seu deixeble Valentí. També l'any 93 va ser delegat episcopal per la família i va deixar aquest món l'any 94. Com hem exposat, Pau López va estar el nucli dels principals esdeveniments educatius de la segona meitat del segle XX, essent-ne protagonista. L'evolució de l'educació a Catalunya va passar
per on ell estava. Va ser punta de llança creativa, diu el Valentí, jo diria ànima de l'educació cristiana a Catalunya. Dèiem que Pau López aporta també pensament pedagògic. Primer, una antropologia coherent. Ell tenia una sòlida formació clàssica, dialogada amb aquesta escola tomista, amb personalitats com el pare Orlandis o Jaume Bofill. També una formació històrica, desenvolupant una línia que no era predominant llavors, sinó era la visió aristotèlica tomista, en coherència amb aquest pensament. No? Aquesta perspectiva, per exemple, donava més rellevància a l'estructurat que l'estructura, com feien altres corrents de moda de l'època. És a dir, és una visió finalística de la història. Així, davant dels corrents de pensament de la història moderna, centrats en l'estructura, que, diguem-ho tot, van alimentar les versions liberals més radicals, ell es va mantenir en una síntesi liberal moderada, premoderna, amb alguns tocs de modernitat. És a dir, l'estructura és un mitjà d'allò estructurat, de la finalitat, o per ell, Déu. És a dir, és Déu qui infon vida a l'estructura. L'estructura és necessària, però no és la vida. Només sometent la vida als principis últims, aquests podran nodrir la llibertat co-creadora i responsable. Aquest és el pensament del Pau. La persona ha de desenvolupar integritat, no fragmentació. És co-creadora, solidària, també pecadora. La persona es forma en diàleg amb el seu ambient. Aquí tal vegada no va entendre els seus coetanis del maig del 68, aquell nou ambient que no era només individualisme, eren els primers passos d'obertura al postmodernisme, amb el que té de fragmentació, d'emocionalisme, però un moviment de gran abast cultural. Tanmateix, ell entenia el cristianisme com el fet històric que dona sentit a tots els altres fets i dona plenitud. Un altre aspecte és la seva visió sobre l'educació i sobre l'educació cristiana. L'educació, pel Pau, ens explica el Valentí, té dues dimensions. L'aspiració d'uns principis i la praxi en uns fets, on hi entra el factor humà. La innovació es dona en la praxi, no en els principis. L'aspiració és la que dona sentit a la praxi, que és, en coherència amb el seu pensament, ser co-creadors amb Déu. La formació no és només en tècniques i hàbits, sinó que cal, com deia el Valentí, formar persones. I l'home està fet a imatge i semblança de Déu. És, doncs, creador lliure, responsable, capaç d'estimar, solidari. Tanmateix, Pau López vol respostes també compartides amb no cristians. Doncs l'educació cristiana també ha de tenir en compte la realitat integral de cada alumne, sigui o no cristià. I tota educació, també diu el Valentí, es dona en dos plans. És instrucció, però també valoració, interpretació. L'educació escolar ha de tenir com a fonament, diu Pau López, una bona instrucció. Ho va aplicar on va estar. Qualitat instructiva, amb treball d'equips ben preparats, amb els valors de treball, disciplina, ordre, autoritat, tracte personal, pietat, pròpia acceptació, instrucció, mètode. A més, ara que s'està debatent la nova llei, el Pau apostava pel pluralisme. Pluralisme sí, deia, si és sa. No pluralisme en el que hi tenen cabuda totes les conviccions, però s'exclouen les cristianes. El pluralisme mal entès és pluralitat. S'ha reduït el pluralisme a la pluralitat, un símptoma d'aquells anys. Això és ben característic d'aquella sensibilitat postmoderna. S'ha esborrat la convicció, els principis últims, fins i tot les escoles d'arrel cristiana, com la que ell va crear. I què és, doncs, una escola cristiana? Ja hem explicat com es van fundar aquestes escoles de pedagogia activa cristiana, catalana, als anys 50-60. No pertanyien a ordres religiosos, eren confessionals. Pau López es va veure obligat a pensar aquesta escola, un ideal que no existia. Aquells anys a Costa i Llobera, a més, va haver d'argumentar-lo, va haver de debatre aquest model amb els partidaris del laïcisme, en aquelles assemblees, reunions ben freqüents aquells anys. Ho va viure conflictivament. Doncs es va trobar en una crisi en aquestes escoles cristianes on, deia, en nom dels principis cristians, es van començar a declarar contra l'escola confessional. Es volia una educació igual per tots i deixar la religió a la llibertat de consciència de l'alumne. Va néixer l'escola laica, laica amb virtuts humanes, i aquesta dicotomia, escola laica, escola cristiana, ja tenia una tradició. Philippe Mérier, a França, aquesta dicotomia ja la
ja l'explica a principis del segle XX. És a dir, l'evolució ja tenia un camí i es va anar cap aquí. No el del pluralisme, sinó el de l'estil una mica combatiu de l'antic anticonfessionalisme. A ell li semblava bé l'escola laica. Volia que les escoles visquessin els seus principis, encara que no fossin iguals als seus, però no era el seu model. Per altra banda, els col·legis religiosos, segons ells deia, estaven ancorats en uns principis, en una seguretat dogmàtica, i ell creia que calia una escola per persones del nostre temps. Calia fer el camí de crear l'escola cristiana, activa, renovada pedagògicament, seguint la reflexió d'aquells anys del pluralisme a la llum del concili. Va denominar aquells anys com de dormició beatífica i després amb la LOCSE com a babauisme pedagògic progressista. El Pau sabia utilitzar la ironia i l'humor típic de persones creatives, sempre ho feia, però amb simpatia, gens ofensivament, però transmetent sempre un sentit molt clar. Afegim, per anar acabant, el pensament del Pau en alguns temes pedagògics que explica també el Valentí. En l'escola, el què és més important que el com. A la pràctica hi ha una interrelació contínua. El què és la valoració última de tot, i aquí s'inclou la ciència. Es tracta, per tant, d'un plantejament integral, integral en les finalitats. Ell volia una valoració del món i de la vida que lligui amb la fe. Promovia el descobriment de Jesucrist i com Crist dona sentit últim a tot. Un altre aspecte, no es pot prescindir de la política. Proposava que no hi ha d'haver ni inhibició ni partidisme. També en això aplicava el terme mig de la virtut aristotèlica. No es pot identificar el cristianisme amb una postura política. I en canvi hi ha d'haver elements com la dignitat de la persona, el rebuig de la injustícia, que han d'unir cristians i no cristians. La democràcia és convivència respectuosa entre diferents conviccions solidàries. Va criticar la moda cultural del democraticisme que va patir. Assemblees, votacions... La política ha d'estar al servei de la societat, no al revés. També aquí aplicava aquesta claretat, sentit comú, explicant les coses amb aquella lucidesa que el caracteritzava. Entenia l'escola catalana també com un dret de tots. En el debat escola pública, escola privada, deia que es comparava un ideal, el de l'escola pública, amb una realitat i que privada s'associava a negoci, classisme, segregació, economia, fins i tot deia robatori a la pública. Deia, en aquest sentit, que l'administració no pot fixar una línia interpretativa educativa. Recordem allò de les finalitats de la interpretació. Encara que sigui el pluralisme neutre, que n'hi hagi d'escoles neutres i pluralistes, però no totes. Pública sí, però no única. Va proposar repensar l'autoritat, però no estant en contra de tota autoritat, com molts dels seus coetanis, l'autoritat en sentit aristotèlic del terme, altra vegada. L'autoritat, deia, ha de respondre del que diu o fa. El líder del grup no sent obligat a respondre de res. Davant d'una afirmació amb autoritat, es pot créixer acceptant, rebutjant, matisant. L'autoritat proposa punts de referència positiu en un context de diàleg. L'escola no pot ser reproductora, sinó promotora de llibertat i de responsabilitat. Una escola ha de ser primer instructiva, després formativa. Ja ho hem dit, cal que hi hagi instrucció de qualitat primer, si no, no és escola. L'escola cristiana ha d'oferir instrucció i una valoració del món a la llum de la fe, proposar el cristianisme com a sentit últim de tot, amb respecte i donant testimoniatge. La proposta valorativa ha de ser el projecte educatiu. El seu llegat, doncs, va ser ampli. Va crear institucions, va proposar l'ideal de l'escola cristiana, que no existia, va iniciar el camí de direcció de laics als col·legis religiosos a inicis dels 70, va donar testimoni de coherència, de parlar amb la pròpia vida, d'educar des de la vida. És un referent, això important també, per la formació dels joves. Formació dels joves, un aspecte que necessitem millorar i aprofundir. Va articular una proposta de, com diu el títol del llibre, Ser persona, i va ser protagonista dels principals esdeveniments educatius de la segona meitat del segle XX i referent per l'escola d'avui, sent també un referent de l'educació integral. Veig que no em donarà temps de llegir unes paraules precioses del Pau López en el seu testament,
que recull el Valentí a la pila, les podran llegir i podran entendre moltes de les perspectives del Pau amb molta més profunditat. Només assenyalar un aspecte que té molt valor d'aquest llibre. Aquest llibre està escrit per un deixeble respecte del seu mestre. És el millor reconeixement que pot tenir un educador, el reconeixement dels seus deixebles, que és quan queda més patent la seva obra. Pau López va passar el relleu al seu deixeble. El Valentí ha desenvolupat la seva acció educativa seguint els seus passos. És també actiu, innovador, creatiu, implicat en fidelitat als projectes, en treball, motivació, confiança, com ens ho demostra aquesta obra tan ben feta i tan acabada sobre la figura del seu mestre. Pau López, mestre, company i amic, diu en Valentí. Felicitats i gràcies, Valentí, per aquest magnífic llibre. Felicitats també a la família del Valentí, els familiars del Pau López, a l'Escola Pia de Catalunya i a tots els que han rebut o rebran amb aquest llibre el mestratge de Pau López. Hem conegut un gran educador. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Josep Gallifa, per aquestes paraules que ens han centrat tant no solament el llibre, sinó la vida i l'obra, tot el que ha quedat de tota la reflexió i de tot el que Pau López va crear. Podríem dir que aquest bloc fem referència al passat, i ara és el moment de reflexionar tots aquests mestratges, totes aquestes idees, tots aquests pensaments, transportar-los al 2020 i entrar en aquest debat. L'educació cristiana en una societat globalitzada, multicultural i cada cop més laica. Reptes i contribució social. I tenim perquè ens en parlin doncs, tres persones que estan a la primera línia i que poden aportar molts continguts i moltes reflexions. Carles Cereceda, director de l'Escola Pia de Terrassa, la professora Berta Meneses, professora de l'Escola Nostra Senyora de Lourdes i responsable de la Fundació Valors Humans, i la professora Coral Regí, directora de l'Escola Virolai. Per tant, és el vostre torn. Comencem amb el doctor Carles Cereceda, director de l'Escola Pia de Terrassa, reptes actuals i contribució social d'un projecte educatiu confessional. Abans de començar, recordem que tots els que ens esteu escoltant i seguint i veient podeu adreçar les vostres preguntes a través del xat, jo les recolliré i quan acabin les intervencions dels tres convidats, doncs plantejarem aquestes preguntes per enriquir el debat. Carles, endavant. Moltes gràcies. Hola, molt bona tarda a tothom, a tots i a totes. En primer lloc, vull agrair la invitació i l'oportunitat de poder participar en aquest acte en representació de l'Escola Pia de Catalunya. Quan el Valentí em va demanar poder participar-hi, em va dir voldria que parlessis sobre la contribució social i els reptes actuals d'un projecte educatiu confessional i amb una taula de debat. Jo en aquests 10 minuts, senzillament el que voldria seria plantejar tres idees clau que puguin afavorir aquest debat. Contribució social. Un projecte educatiu confessional, una escola cristiana, fa contribució social? És que l'educació és social. L'educació, des de la seva fundació, com a escola cristiana social, la primera escola popular a Europa, precisament, en diríem ara, va partir d'una acció social. Josep de Calassanç, fa 400 anys, més de 400 anys, el 1597, es trobava a Roma, un capellà del bisbat de la Seu d'Urgell, i van en aquesta Roma de la Contrarreforma, que era el centre de poder, segurament a fer negocis per compte del bisbat o del cardenal, vés a saber. El fet és que ajudant amb unes inundacions va topar amb la realitat d'uns nanos d'aquella part de Roma pobra que estaven pel carrer esperant que els posessin a treballar. I va pensar, si aquestes criatures rebessin l'educació que jo imparteixo en els nobles, segurament la societat canviaria millor. Transformant-los, transformaríem la societat. L'educació és un instrument de transformació social.
diu la noblesa no els hi donen els diners en aquests que jo educo, sinó els hi dona l'educació. I a partir d'aquí va ser quan ho va abandonar tot, ja tenia 40 anys, no era jove, va abandonar tot i es va dedicar només a això, a una acció social. No va ser fins al cap de 25 anys que va aparèixer com a institució, va haver de fundar el que es coneix com a Escola Pia, una obra Pia en aquella època era una obra pels pobres, per tant, va fundar l'educació per tothom. Ja tenia alumnes inserits a la societat i tenia una gran acceptació en les classes populars i també hem de dir que tenia uns grans enemics entre els poders. Això de que ara els obrers ja sapiguessin llegir, escriure i comptar en els gremis i en els lobbies no interessava gaire. Per tant, és obvi que el projecte educatiu cristià és social perquè neix d'aquí. A més, l'educació és relacional, jo l'entenc com una relació. D'entrada, l'aprenentatge no és una cosa que passi, és una cosa que ens passa. L'aprenentatge és una relació, un intangible, entre l'educador, el docent, l'educant i el saber. La qualitat que construirà l'alumne amb el saber vindrà condicionada per la qualitat de la relació que construeixi el docent amb ell i que tingui el docent amb el coneixement, amb aquest saber. En definitiva, el projecte cristià és un projecte social i relacional. L'experiència cristiana de Déu és relacional. Jesús acaba dient, com a jueu, a Déu no el trobarem tant en el compliment de la llei i en la norma, sinó estimant a l'altre. I estimant a l'altre, sobretot, que ens costa d'estimar. En Pau López ja, com ha apuntat el doctor Gallifa, ja va introduir aquest humanisme cristià l'ideari del COU Jaume Bofill quan el van elaborar en aquesta comissió. Per tant, primera idea clau, i tant que sí que el projecte educatiu confessional aporta i és acció social. El segon eix és reptes actuals. Quins reptes té l'escola del segle XXI? Doncs els mateixos que té la societat del segle XXI, caracteritzada per un canvi en la socialització basada en un paradigma de la complexitat, a diferència de l'escola del segle XX, que havia de socialitzar en una societat que estava basada en un paradigma simplificador. La complexitat no és que hagi aparegut al segle XXI. La complexitat és inherent a l'ésser humà. Tot allò que ens atanya a les persones és complexa perquè nosaltres som éssers complexes. Éssers relacionals i éssers complexes. El que és característic del segle XXI és que aquesta complexitat que quedava circunscrita a l'àmbit privat en el segle XXI envaeix i salta a l'àmbit públic. L'escola, un dels seus encàrrecs és la socialització, l'altre és la instrucció i un tercer és la custòdia del menor. Doncs aquesta socialització de l'escola que vam viure, la majoria dels presents, almenys va ser la meva, em va socialitzar amb una societat que em demanava que em comportés de forma uniformitzadora, uniforme. És a dir, quan sorties de casa sabies què havies de fer. L'escola on jo anava, recordo que a l'hora de dinar només hi havia un menor. Actualment en tenim més de 30 a l'escola, perquè si algú tenia una intolerància no se sabia, no saltava a l'àmbit públic. Si en una família eren dues mares, no se sabia. Si un alumne, un nen, una nena tenien dificultats, no apareixia. Aquesta diversitat i aquesta gestió inherent que porta, aquesta inclusió, no apareixien. Ara tenim aquest dret i em sembla genial, magnífic. El projecte cristià inclou aquesta integració. Com apuntava també el doctor Gallifa, no? Ja en Pau López del 1979 ja es feia aquest plantejament de la pluralitat, pluralisme. I un dels elements que caracteritzen, que incorporen aquesta complexitat, doncs és la incertesa. I la incertesa ja en la situació present de pandèmia és un dels conceptes que ha saltat més en boca de tothom. I per fer front a la incertesa, per viure bé la incertesa, hem de mobilitzar com tres eixos. Un que és molt obvi, que normalment és l'únic que es mobilitza, que és el
molt explícit, que és el del coneixement. Si nosaltres ens plantegem el mateix cas del Covid, de la pandèmia, doncs ràpidament volem trobar aquesta estabilitat, aquestes certeses amb els coneixements, amb la informació, mobilitzem les dades, demanem, ens inunden amb índexs i criteris, però a més d'aquest eix hem de mobilitzar un segon eix que jo en dic el de la confiança. Confiança en majúscules, que parteix de la confiança en un o en una mateixa, per tant, amb l'autoimatge i treballar tot allò que en diem actualment, les emocions, la part espiritual, etc. La confiança en l'altre i la confiança en la vida. I per viure bé la incertesa també hem de treballar el sentit. Hem de saber trobar el sentit d'allò que la vida ens va proposant, allò que la vida ens porta a viure. No sempre podem triar el camí, però sempre podem triar quin sentit li donem en aquest camí. Aquests tres elements que ens ajuden o ens poden ajudar a viure bé la incertesa encaixen perfectament en un projecte educatiu confessional. I el tercer punt, he dit contribució social, reptes actuals, el tercer punt és... que a mi em sembla que una escola confessional, una escola cristiana, té l'oportunitat i la responsabilitat de fer un reconeixement del saber de les dones a la societat. Tot això que ens aporta el feminisme és una oportunitat, sobretot, per repensar i repensar les relacions, sobretot pels homes. I l'escola confessional i cristiana, pertanyent per història doncs a l'Església, que és clarament patriarcal, té aquesta oportunitat i a mi em sembla que aquesta responsabilitat. He deixat aquestes tres idees claus obertes pel debat i voldria tancar de moment aquesta intervenció recollint una frase d'en Pau López que diu que l'educació cristiana la veu com un misteri, igual que ho som qualsevol de nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles Cereceda, per aquesta exposició tan clara i tan alhora tan suggerent que enriquirà el nostre debat. És el torn de la professora Berta Meneses, la importància d'educar l'espiritualitat i en la interioritat. Berta Meneses és professora de l'Escola Nostra Senyora de Lourdes i responsable de la Fundació Valors Humans. Moltes gràcies, Berta. Endavant. Bona tarda, gràcies a aquest llibre, gràcies al Valentí, gràcies a l'organització. En realitat, em van demanar educar en l'espiritualitat i en la interioritat. He llegit el llibre i l'hora de Pau López, tal com l'ha explicat el Valentí i la meravellosa exposició que ha fet el doctor Gallifa, i he vist que s'arrela la obra i la vida d'en Pau López s'arrela en l'espiritualitat i es desenvolupa en total coherència en aquesta espiritualitat. A més, no és una qüestió estàtica, sinó que evoluciona seguint el procés de la vida, de la ciència i de l'ambient, com quan parla de l'ambient, no? Aquesta educació ens invita a passar, com diu ell mateix, de l'individualisme al personalisme o de la interdependència a la solidaritat. Ésser persona, ésser lliure, creatiu, solidari, responsable, únic i irrepetible a imatge de Déu, no? Aleshores, l'educador ha de ser testimoni d'aquesta mateixa imatge. Jo voldria explicar l'espiritualitat i avui què pensem d'aquesta espiritualitat, d'educar en l'espiritualitat. Jo crec que l'espiritualitat és un aspecte intrínsec de la nostra naturalesa humana. És la dimensió profunda sense la qual tot el que és humà s'empobreix i s'obre el camí cap al buit existencial. En l'educació ens estem fent cada vegada més conscients que l'oblit d'aquesta dimensió profunda condueix a una anèmia espiritual insuportable que fa que l'epidèmia més greu del món modern sigui la superficialitat, utilitzant paraules de pànic. I com a conseqüència, l'egocentrisme i el nihilisme o el buit, diguem, no? L'ésser humà
pensem, és multidimensional. I l'educació ha de desenvolupar aquesta multidimensionalitat física, mental, emocional, social, cultural i espiritual. I cercar d'una manera holística totes elles, no? Per tant, jo crec que cal facilitar el desenvolupament interior de la persona per tal que esdevingui autoconscient, lliure i responsable. L'ésser humà aspira a saber, i saber és salvífic. Per tant, l'autèntica educació, com la mateixa paraula suggereix, ha de fer possible que sorgeixi en la consciència allò que rau, més o menys amagat. Jo deia que és molt important l'autèntica educació, com la mateixa paraula suggereix, ha de fer possible que sorgeixi en la consciència allò que rau més o menys amagat o que està en potència en l'ésser humà. L'educació integral ha de reconèixer la dimensió espiritual de la vida humana, en tot el que això implica a tots els nivells, perquè negar o no tenir en compte la dimensió espiritual és reduir a l'ésser humà, oblidant precisament allò que el constitueix en la seva veritat última. El cultiu de l'autèntica espiritualitat no és una fugida del món real, no és tampoc l'adhesió a una confessió religiosa o a unes creències o a uns dogmes. És la pràctica que condueix ni més ni menys que a experimentar i a viure el que realment som. Per això, només aquesta experiència ens garanteix trobar la nostra casa, trobar-nos a nosaltres mateixos en aquell lloc on fem experiència d'unitat, en tots i en tot. Únicament aquí ens trobem més enllà del nostre petit ego, en el nostre veritable ésser. I això ho canvia tot. L'espiritualitat ha de ser entesa com a obertura existencial al misteri de la vida i no està al marge de la saviesa continguda en les diverses tradicions religioses, considerades com les concrecions històriques i culturals de la espiritualitat. Penso que un dels grans problemes d'Occident és l'abandonament de la dimensió espiritual i religiosa, la desatenció al sagrat, la desespiritualitat de l'home modern. Ja Iliade deia que només la recuperació de la dimensió sagrada retornarà l'equilibri a la condició humana. L'espiritualitat és l'àmbit en què l'ésser humà s'obre a transcendir i transcendir buscant respondre a les preguntes últimes. L'educació en l'espiritualitat té, per a meu entendre, dues ales, la interioritat i la cultura religiosa. Sí, l'educació no pot deixar de promoure la cultura religiosa. La singularitat de donar cultura religiosa és crear en els alumnes un nucli reflexiu que fusiona, relliga diferents aspectes des del pensar científic fins a l'experiència espiritual i que es manifesta com a fonament de l'existència humana. És una educació integral, sistèmica i oberta al desconegut, a l'inefable. Aquesta idea de nucli reflexiu és un fons espiritual o religiós que agrupa els conceptes d'ètica, de religió, de transcendència, que són les que revitalitzaran la cultura i que donaran sentit a la vida. Així lo manifesta clarament l'obra i l'activitat d'en Pau López. Totes les tradicions de saviesa i religioses, des de la seva tradició, testifiquen aquesta riquesa. Són una font inesgotable, només que cal trencar les barreres d'algunes creences per arribar al que és coneixement, al que de veritat és esperit i és vida. Però aquí està altra recta del nostre temps. Les religions s'han de convertir a si mateixes, a aquesta riquesa que porten, un coneixement que és saviesa i amor. Per ajudar a aquesta conversió, cal apropar-se a la font, reduir les formes i copsar
des del coneixement silenciós, el misteri, aquestes veritats que han de ser compreses i realitzades. L'altra ala, la interioritat, és una dimensió essencial i constitutiva de l'ésser humà, l'àmbit profund, inefable i intangible, que inclou pensaments, creences, valors, sentiments, anhels, però també i sobretot el misteri, un misteri sempre obert que ens convida a continuar exploracions perquè és infinit. La interioritat es pot desvetllar, s'ha de desenvolupar, s'ha de fer créixer. En el món complex en el que vivim, en un ambient ple d'estímuls i de canvis com mai s'ha donat en generacions anteriors, creiem important que l'escola eduque en la mirada i en l'escolta interior, propiciï ocasions i espais de silenci, proporcioni eines que ajuden els alumnes a saber connectar-se amb ells mateixos, un aprenentatge que els servirà per a tota la vida. Tenim clar el compromís que una educació integral implica, la competència pedagògica, el rigor en els continguts acadèmics, els valors ètics, i hem d'oferir aquesta dimensió profunda que harmonitzi tots aquests àmbits. El repte, jo crec, està precisament en que tot mestre que vulgui treballar la interioritat i acompanyar els seus alumnes és un procés de que ell mateix ha de realitzar. L'autoconeixement ha de ser capaç de connectar ell a la pròpia necessitat d'interiorització i seguir un procés de despertar i de percebre aquest espai seu interior, profund, infinit. Experimentar aquesta obertura que potencia els seus recursos humans i espirituals. I només des d'aquesta vivència personal és possible despertar en els nens, en els nois i noies, la seva capacitat per viure plenament, per gestionar correctament les emocions i desenvolupar les seves potencialitats i contreure un compromís real amb el seu entorn. És important, al meu entendre, que la interiorització és un acostament experiencial a la pròpia interioritat, que harmonitza tots els àmbits de la persona, ment, i que obre aquest espai interior, intuïtiu i misteriós sagrat. El cultiu de la interioritat, què ens fa? Jo crec que ens fa créixer en consciència, experimentar la receptivitat conscient, la percepció del silenci, de la pau, harmonitzar el cos, les emocions i els pensaments, aprendre la feina, els problemes, les frustracions, els èxits, d'una forma clara i equànime, i d'una forma més objectiva, ha de millorar l'atenció sostinguda, la concentració en el treball, la responsabilitat, desenvolupar la capacitat d'observació i d'intuïció, experimentar aquest espai interior, l'esperit, és fonamental. Aquest espai es desenvolupa una capacitat de percebre, una intuïció, és obrir-nos i més a nivells profunds de la realitat. Aquesta és una pràctica que ha de ser realitzada de manera continuada. No és un dia, és cada dia, i en aquest sentit és una pràctica que ha d'estar, en certa manera, inclosa en tots els programes i en tots els cursos, des dels més petits, de primària, fins a la universitat. La necessitat és evident. Cal dur a terme una revolució espiritual que faci possible un canvi radical de l'escala de valors, de les estructures que tenim èpiques, institucions polítiques, la convivència entre les persones, les comunitats i els pobles, entre nosaltres i també entre la Terra. I tot això requereix que l'espiritualitat entri a formar part fonamental de l'educació en totes les seves fases, perquè el ser humà està portant, si no, a la vora d'un cert precipici
tot el delicat sistema planetari de vida. Moltes gràcies, Berta, per la teva intervenció. T'hem pogut seguir millor sense els auriculars, per tant, millor mantinguem aquesta fórmula. Els valors de l'humanisme al centre del fet educatiu, la personalització en l'educació. És l'hora de la professora Coral Regí, directora de l'Escola Virolai. Moltes gràcies. Bona tarda, moltes gràcies. Tinc moltes ganes d'estar aquí amb aquesta taula rodona perquè és de les coses que van quedar pendents en aquest període de pandèmia i recuperar aquestes coses, encara que sigui en aquest format, s'agraeix i s'agraeix molt. Li agraeixo moltíssim al Valentí, primer de tot, haver escrit aquest llibre. És un llibre superentretingut de llegir i que, a més, jo crec que, i en parlaré una mica després, fa testimoni, com ha dit el doctor Gallifa, de persones que en un moment donat van ser molt valentes i van ser capaços de posar en marxa, de liar-se la manta al cap i posar en marxa escoles decidides, valentes, que realment estaven donant una resposta a escoles de país. Vull agrair també la possibilitat que m'ha donat de poder saludar persones que aprecio i estimo tant, com el professor Serentí i el professor Gallifa, que ha sigut, m'ha fet una intervenció, i compartir taula amb dues persones que estimo tant com la Berta i el Carles i que hem coincidit en entorns tan diferents, és per mi un plaer. Jo vaig entrar a treballar a l'Escola Virolai, i això és el primer que vull explicar, recomanada pel professor Pau López. És a dir, el professor Pau López era una persona que té, i ara explicaré això després de la part, diguéssim, més docent i pedagògica, una persona amb tanta influència a nivell de les escoles, de tot aquest entorn d'escoles, que la seva paraula, que les seves opinions eren en aquest sentit molt importants, i jo vaig poder entrar a l'escola perquè uns amics del doctor Pau López van parlar amb el director que en aquells moments era de l'escola, el director tècnic, que era una persona molt estimada també pel professor Pau López, que era el Josep Mariado. En aquests moments, nosaltres, l'Escola Virolai, quan jo vaig entrar justament aquell any, auspiciat pels fundadors de l'escola, pel senyor Ballarín i la senyora Montserrat Andreu, i coordinat pel professor Dou, es va fer un llibre sobre el tema de l'humanisme que estava justament inspirat en tota la filosofia que el professor Pau López establia. Acabo les anècdotes, perquè si no em direu que soc molt xerraire, però que és veritat, però bueno. Acabo les anècdotes, però jo, a més, vaig compartir estudis amb la Teresita, la filla del Pau López, amb la que encara ens hem vist a vegades, i a la que, si està per aquí o escolta això, li vull dedicar una salutació molt especial. Per què és tan important la figura del Pau López? El Pau López és una persona valenta, és un gran educador, que en un moment donat transcendeix, a més, en el punt, van ser moltes les persones, i ho ha comentat abans el doctor Gallifa, moltes les persones que en un moment donat es lien la manta al cap i són capaços de fundar escoles com a societat civil per donar resposta a una escola davant d'una escola franquista que, evidentment, no donava ni una resposta de formació de ciutadans ni de formació de tots i, per tant, necessitàvem tenir una escola diferent. I aquí, entre altres, està l'Escola Virolai i moltes altres escoles d'aquestes que hem parlat abans. El Pau López no només va ser un fundador del Costa i Llobera, no només va inspirar el cou de la Fundació Bofill. El Pau López va inspirar com a pedagog, la seva pedagogia, la seva idea de l'humanisme cristià, aquesta idea que transcendeix d'aquesta figura dels valors del cristianisme universals, que transcendeixen el fet que una escola sigui o no sigui religiosa. En aquest sentit, jo crec que la seva influència va ser tan gran que va inspirar i va moure moltes d'aquestes coses. Què ha quedat del que plantejava el Pau López al cap d'aquests pràcticament 40 anys, 60 anys de la fundació de l'escola, de la nostra escola aquest any? És a dir, tot aquest procés en què les escoles hem anat evolucionant, i que ha quedat fins i tot amb escoles amb un plantejament clarament laic, però que l'empremta del que va plantejar
el professor Pau López està. I la primera, l'han comentat la Berta, l'ha comentat el Carles, és aquesta idea de la personalització del nen, de la nena, com una persona absolutament singular, com una persona que és per si mateixa, que requereix una atenció absolutament individualitzada i personalitzada. I amb una concepció on jo hi ha coses que discrepo, jo també haig de dir, del que planteja el professor Pau López, perquè a més han passat molts anys i crec que potser també ell estaria ara més d'acord amb les propostes que fem. Però una concepció, una visió holística de les persones. Una visió que requereix una escola que no només ensenyi, que no només instrueixi, sinó una concepció de l'educació absolutament holística, on veu la persona amb tota la seva globalitat i on es requereix de manera imprescindible, de manera clara, educar-la. És a dir, l'escola educa, està en un entorn on realment això serà fonamental. No podem instruir a l'escola i educar a casa, no. Jo penso que aquesta concepció avui en dia és l'educació és un continu, els nens aprenen i s'eduquen a l'escola i s'eduquen a casa i s'eduquen a l'entorn social, en el lleure, en mil d'un les activitats, en l'esport, en mil d'una les activitats. Jo crec que això, aquesta visió global, és molt important tenir-la present. El Pau López planteja aquesta idea i planteja també de manera molt clara la necessitat d'aquesta col·laboració de l'escola a nivell social. Primer, plantejat a nivell de la família, és a dir, aquesta relació amb la família i de totes les estratègies perquè la família formi part de l'escola. Inclús amb el punt clau, que per ell és clau, i parlàvem abans de la LODE, que parlava el professor Gallifa, amb aquesta idea d'incorporar-se a l'escola com la decisió dels pares de poder triar un projecte educatiu o un altre. I un altre element que jo crec que també és important i que val la pena plantejar és aquesta educació d'infants i de joves com a ciutadans d'una societat catalana que ell tenia molt present. És a dir, aquesta educació en la ciutadania, que crec que d'alguna manera parteix d'unes concepcions de la responsabilitat personal i de la responsabilitat social, del sentit del deure que nosaltres hem de tenir com a persones, d'aquest compromís ciutadà, crec que és una de les coses que també l'empremta, el testimoni, la forma de fer que plantejava el doctor Pau López, estan molt present avui en dia en moltes de les nostres escoles. Hi ha un aspecte que ha plantejat el Carles i també la Berta que crec que és molt important. Quan el professor Pau López parla de la persona de la singularitat, parla dels infants i dels joves com a persones lliures. I aquí hi ha una concepció que està molt vinculada a temes a vegades d'espiritualitat, i estic d'acord, Berta, amb el que tu has plantejat, però que a vegades que és aquesta espiritualitat i aquesta transcendència que va més enllà dels temes. I és el fet que eduquem les persones per la llibertat i en la llibertat. El nostre cinquè principi de l'escola és aquest, educar per la llibertat i en la llibertat. Moltes vegades la gent planteja aquest objectiu com si fos un objectiu, entre cometes, polític. I és aquest objectiu que va més enllà d'això. És educar persones que per si mateixes interioritzen els valors i els apliquen com a persones lliures. Perquè això és un dels elements que crec que és molt important. I atenció, que aquest educar persones per una societat on han de ser persones lliures ens implica també tenir uns educadors que eduquen amb el seu referent, amb el seu exemple, amb la seva implicació. I aquesta jo crec que és una de les coses que el Valentí explica molt bé en el seu llibre, que en el cas del Pau López també estava molt determinat. Eduquem infants com a persones globals amb una visió holística i els eduquem perquè interioritzin els valors que nosaltres compartim, perquè hauran de viure en un entorn on ells, de manera lliure, els exerciran, els aplicaran, els tindran present per la presa de decisions. A partir d'aquí, hi ha un element que és clar i que ha quedat en les nostres escoles, que és el tema de la necessitat de la personalització. Personalització que no vol dir en cap moment individualitat, però que sí que parteix de la singularitat de la persona. Cada nen té un ritme d'aprenentatge, cada nen té unes singularitats com a persones, cada nen té unes habituds, unes virtuts, unes mancances, i cal educar aquest infant amb aquest acompanyament absolutament personalitzat. I aquí ens entra una figura que ell ja va començar a treballar i que s'ha
fonamentat després molt, que és la figura de la tutoria, del tutor, d'aquest acompanyament, que fa realment un seguiment absolutament individual i global de l'infant, més enllà de ser professor de matemàtiques, de física, de català, sinó una visió absolutament global de l'infant, amb aquest tutor que acompanya en el procés de creixement personal de l'infant i que, com a referent d'aquest infant, l'ajuda, l'acompanya, li dona feedback, l'ajuda a progressar en tot el seu procés de vida. Jo crec que hi ha un aspecte que és molt important amb el que tot amb el que ens planteja el professor Pau López i que ha quedat com a llegat, i és la importància de l'educació de la persona i la importància de que les escoles no estan fetes per professors, per tutors, que tenen una funció merament instructiva, sinó que tenen, sobretot, una importància fonamental en aquesta interiorització de valors. Des d'una perspectiva laica, des d'una perspectiva religiosa, però sempre des d'una perspectiva que veu els infants i els joves com a persones absolutament globals, interioritzades, holístiques i amb tota la potencialitat de créixer i que nosaltres a l'escola els podem acompanyar en aquest procés. Moltes gràcies i perdó si m'he passat una mica, però entrem al torn de paraules. Moltes gràcies. Coral, has estat, podríem dir, religiosament puntual, 10 minuts. Per tant, amb això, tot i que el temps se'ns tira molt, molt al damunt, sí que m'agradaria plantejar-vos una qüestió i que sigueu, si us plau, cadascú una intervenció molt, molt breu i li posarem uns deures, ja que estem entre mestres, uns deures a la pròxima persona que intervindrà, que no és altra que l'autor, que és en Valentí Freixas. És a dir, de tot el que vosaltres heu recollit, tant de l'experiència, del llegat de Pau López, que l'heu aplicat a la vostra experiència, si haguéssim de sintetitzar amb una frase, amb un petit pensament, què pot aportar avui en dia un Pau López que fa una gestió abans de l'internet, abans de la societat, aquesta societat tan complexa que ha descrit tan bé en Carles, què podria aportar aquest pensament avui en dia per l'escola del 2020, 2021, 2022, amb aquesta complexitat, amb aquesta incertesa, amb aquesta expressió que la Berta ha dit tan contundent, aquest risc d'anèmia espiritual i aquesta necessitat d'humanisme, aquesta revolució espiritual que hi podria haver. A mi m'agradaria que poguéssiu concretar un petit enunciat cadascú i després li traslladaríem aquests deures al Valentí Feixes perquè ens ho pogués glossar. Com vosaltres vulgueu, amb l'ordre que vulgueu. Veig que en Carles es disposa, doncs endavant. Molt bé, jo destacaria que allò que és important en el creixement d'una persona, en l'educació i al llarg de la vida, és treballar el sentit. És treballar el per què. És treballar quin sentit li donem nosaltres a allò que vivim, a aquella vida que anem triant. I en Pau López, a l'hora de plantejar, doncs, com deia, l'ideari del Couge Mou Fill, conjuntament amb el pare Josep Maria Balcells, que era el provincial en aquell moment, ja va començar a treballar aquest perquè. Allò que ens acaba sostenint a la vida, allò que ens acaba donant-nos aquelles energies per poder sostenir-nos, és el sentit. I treballar el sentit és una cosa que s'ha també d'educar des de la normalització de l'escola. Com deia la Coral, eduquen totes les institucions, la familiar, l'escolar, però si alguna responsabilitat tenim quan eduquem a l'escola és que, sobretot, podem treballar la dimensió, diguem-ne, pública de la persona. El nen o la nena, quan venen a l'escola, el que fan créixer, el que desenvolupen és la seva personalitat, identitat, quan són fora de casa. I aquest és el seu referent. Probablement no podrem fer-los ni millors persones ni pitjors persones, però sí que en funció d'en quin entorn es desenvolupin, podran conèixer, podran saber, podran normalitzar doncs, quin és l'entorn de relació social que tenen. I el trobar el sentit,
el desenvolupar-se amb una diversitat, amb una escola que pugui incloure, amb una escola on sigui reconegut aquesta individualitat, però a la vegada es treballi aquest vist cooperatiu molt propi del segle XXI, evidentment, per gestionar el propi de la complexitat és la I. Nosaltres vam ser educats amb la O. Fins i tot els polítics ho estan aprenent ara, que les solucions en el segle XXI venen per la I, no pas per la O. Doncs això, en definitiva, traduït a nivell pedagògic, no deixa de ser tota la línia cooperativa versus la competitiva. Aquest sentit, per mi, seria el substancial. Moltes gràcies, Carles. Berta? Jo diria que el fet, la coherència, seria la paraula, entre el que pensa, sent i fa. Esta coherència és importantíssima, que sigui el clima, diguem, de tot educador, i que realment traspua, o sigui, per osmosi, els alumnes perceben aquesta profunda coherència. La percepció sistèmica que té és fonamental. Forma un sistema, les famílies, els alumnes, cadascun en el seu estil, com deia la Coral, en la seva personalitat, en la seva diferència, esa cura sistèmica. El ser fidel a un mateix és una altra de les realitats que veig en el llibre que he llegit perfectament, i com aquesta fidelitat a si mateix, al llarg dels anys, quan el Valentí va posant en el 1970, va passant per els anys, com es veu claríssimament, com va creixent, és dinàmica, és fidel a ell mateix en cada moment. Moltes gràcies, Berta. Coral, al teu torn. Jo vull remarcar una cosa que crec que és important i que és vital, que és, fixeu-vos bé, la importància que té en aquest entorn, que és absolutament voluble, el tema aquest de l'entorn BUC, etcètera, amb una situació ara, doncs, realment de complexitat social, de situació de molta tensió, la importància que té i treballar l'enfortiment dels valors de la persona i la interioritat de les persones. En un entorn on realment totes les situacions són complexes i on realment els infants es trobaran com a infants, com a joves, com a adults, amb una societat que canviarà, el que sempre tindran és la seva interioritat i la seva estructura de persona absolutament fonamentada en un seguit de valors que són els que plantejava el Pau López, en temes d'autosuperació, en temes de responsabilitat social, d'esperança, d'implicació. I això ve d'aquesta interiorització que crec que és molt important que continuem mantenint. Moltes gràcies, Coral, Carles, Berta, per la vostra participació, per aquestes paraules i també per aquest, diríem, encàrrec o deures que li traslladeu al culpable que estem aquí, en el fons, o al coculpable, perquè un primer culpable seria en Pau López, però qui ens ha portat aquí és en Valentí Feixas i el seu llibre. Valentí Feixas, vosaltres molts el coneixeu, és llicenciat en Ciències Físiques, doctor en Educació, precisament a través de la tesi doctoral sobre Pau López, professor de la Facultat de Pedagogia i Ciències de l'Educació i l'Esport a Blanquerna i amb una gran tradició en la direcció i en l'assessoria pedagògica. El seu món sempre ha estat l'escola, ha estat director de l'Escola Art, Àgora, IPSI, de l'Institució Cultural del SIC. Ens ho ha recordat el doctor Josep Gallifa, va ser el primer director i fundador, per tant, de l'Escola Universitària d'Infermeria i Fisioteràpia Blanquerna i, com deien, també és consultor pedagògic per diferents entitats. Valentí Feixas, és el moment de defensar el llibre. Pel que estem llegint als comentaris, doncs, aquesta presentació, aquest debat ha aixecat moltes expectatives, per tant, amb moltes ganes
de la gent que està participant de poder tenir el llibre a les mans i llegir-lo. Valentí Feixas, endavant. Enhorabona i molt bona tarda. Em sentiu ara sí, no? Perfectament. Molt bé. Doncs, bueno, en primer lloc, donar les gràcies a tots els que esteu seguint aquest debat i que heu participat, doncs, perquè no deixa de ser, doncs, mira, l'oportunitat de fer present una persona que realment jo crec que va donar la seva vida per l'educació. Si alguna cosa vaig aprendre del Pau, i jo crec que em va transmetre el Pau i crec que jo l'he viscuda, ha sigut aquesta passió per l'educació i fer també de l'educació la meva vida. En aquest sentit, he seguit els seus passos. I, de fet, el llibre aquest, com va ser la tesi doctoral i després tot plegat, no ha estat altra cosa que la manera millor que m'ha semblat tenir per agrair tot el que el Pau va donar i tot el que jo vaig rebre d'ell, no? que en definitiva és el sentit que té l'educació. No? És a dir, a veure, jo crec que amb la figura del Pau s'ha fet palesa aquella definició que jo recordo del doctor Llestuc, quan escrivia en el seu llibre Educación y crisis de la modernidad, un dels millors llibres que s'han escrit sobre educació. Ell parlava i deia que la categoria didàctica per excel·lència és el testimoniatge de l'educador. I realment, si d'alguna cosa és el que jo he rebut, i penso que van ser moltes les persones que al llarg dels anys que vam tenir l'oportunitat de participar en els projectes educatius que el Pau va liderar, doncs tots vam ser molt conscients realment del seu testimoniatge com a persona. No? I jo crec que una mica entre tots heu anat dient doncs, l'essència una mica de tot això i per tant també d'alguna manera agrair-vos a tots els que heu participat doncs, a l'haver portat aquesta part, diguéssim, de fer present, ajudant a fer present la figura del Pau. No? Clar, aquest testimoniatge era un testimoniatge amb tres aspectes fonamentals, que són precisament els que heu destacat, els tres últims, no? Que és el sentit, o sigui, era clarament el Pau insistia i defensava que en educació, perquè l'educació sigui real i ajudi realment a la persona, l'educació ha de tenir sentit. En educació, tot el que fem ha de tenir un sentit. I fins i tot, diguéssim, el que realment compta és de vegades no tant la realitat del nostre acte educatiu com l'anhel del nostre acte educatiu, no? Allò que busquem, allò al qual aspirem, no? Allò al qual aspirem. És a dir, aquella finalitat última, allò que busquem, el sentit que nosaltres donem a les coses. I que, en definitiva, és el que acabem transmetent als nostres alumnes. I això és el que el Pau ens transmetia, no? Perquè aquest sentit, doncs, realment, d'ajudar-nos a créixer com a persones i de fer-nos cadascun de nosaltres la nostra pròpia vida, no? El segon element, també, que dèiem, la coherència i la fidelitat, no? Clar, és que quan tu et creus el que dius i, a més, amb la teva vida i amb la teva acció li dones suport, això pedagògicament és potentíssim. Això és quan realment el professor o el mestre que no es creu el que diu no arriba als alumnes. I tot això, tots ho hem experimentat, això. I, per tant, jo crec que en aquest element era la segona característica aquesta. I, finalment, com deia la Coral, el tema dels valors. El Pau insistia molt que l'educació té dos elements que són intrínsecs i que també, jo crec que també el doctor Gallifa amb això també ho ha expressat com el nucli, no? Que és la instrucció i la valoració. És a dir, és valorar. Però, clar, sense saber no podem valorar. I només sabent, el saber per ell mateix, sense una valoració,
sense tenir en compte el que això suposa, doncs tampoc té sentit. I, per tant, aquesta instrucció i aquesta valoració és el que el Pau insistia sempre i com això ho podem fer. Doncs, bàsicament, amb la tensió entre dos elements que són antagònics però que es necessiten l'un i l'altre, que era l'exigència i l'acolliment. L'exigència i el rigor acadèmic en allò que pensem, en allò que estudiem, en allò que expressem, i després, i l'acolliment, sempre l'acolliment a la persona, sempre estar pendents de la persona i estar disposats a ajudar. No? Jo crec que per sobre de tot, potser, jo crec que ho heu tots molt ben dit, i jo penso que el Pau estaria molt content avui de que realment a partir d'ell reflexionéssim sobre totes aquestes coses per portar-les a terme en el nostre dia a dia, no? En el nostre projecte d'avui. No? Però jo crec que hi ha un element que jo voldria afegir i que és que el Pau tot això ho va fer i ho va viure amb una generositat impressionant. I jo crec que aquest també és un del seu, per mi, un del seu gran mestratge. Amb la seva generositat, doncs d'alguna manera m'ha ajudat a mi i m'ha marcat una mica el camí doncs el qual he desenvolupat i del qual jo també he volgut seguir amb la màxima generositat possible doncs tots els reptes que la vida m'ha anat plantejant. No? He tingut molta sort, he tingut la sort de poder engegar molts projectes, ja els heu dit, no els repetiré. Però, i en tots ells, doncs d'alguna manera he intentat portar a terme tota aquesta visió, tot aquest valor doncs, que vaig rebre del Pau. I la meva il·lusió és que en tots aquests projectes doncs, hagi pogut doncs, establir aquest mestratge amb les persones i amb els col·laboradors que he tingut, amb els meus companys professors, amb els meus alumnes, que ja doncs, són molt. No? I per tant, doncs, bueno, he d'estar agraït a tot plegat, no? I ja per acabar, perquè ja és l'hora, ja veig això, i llàstima que no ens hagi pogut, que els participants des de fora no haguessin pogut tenir una mica de debat, però jo crec que també l'hora és l'hora, no? A veure, agrair precisament a la Societat Catalana de Pedagogia haver fet aquest possible, doncs aquest acte, agrair també doncs, a la societat i a l'Escola Pia, a través de la Fundació Joan Profitós, que em donguessin doncs, el premi, que també ha servit doncs, per fer present i viva aquesta figura del Pau, donar les gràcies, evidentment, a vosaltres que heu col·laborat magníficament a fer possible aquest acte, i dir-vos, finalment, també vull agrair, evidentment, a Pagès Editors, ja ho ha dit el Josep, també, i a tots els assistents, i dir-vos, ja per acabar, que també doncs, que he tingut la sort doncs, de abordar aquest final de la meva vida professional, que ja ens arribem cap a la jubilació, espero que no ens l'allarguin massa, però la possibilitat de tornar a fer de professor en una escola on és viu aquest esperit del Pau. Una escola que la lidera un exalumne doncs, meu i del Pau, i doncs poder, d'alguna manera, viure dia a dia aquest contacte amb els alumnes, amb les persones dels meus alumnes, i compaginar això amb la tasca d'educador de mestres a Blanquerna, doncs la veritat és que em fa doncs, molt feliç. I per tant, doncs no sé, jo només acabar doncs, ja aquest acte, que són les 8, doncs, donant-vos les gràcies a tots i esperant doncs, que aquest record que hem tingut del Pau doncs, no sigui l'únic i treballaré doncs, per difondre el màxim que pugui doncs, aquest record del Pau a través de l'instrument que és aquest llibre. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Valentí. De vegades sempre hem dit que les societats necessiten referents, però els referents no surten sols, no? Els referents s'han de treballar abans que es consolidin. I calia una obra d'aquestes característiques, que té un treball científic previ, una tesi doctoral, per fer del Pau López i de la seva obra també un referent. Aquest és un primer pas.
si no hi ha gent compromesa, no hi ha gent que dedica la seva intel·ligència i el seu temps a construir aquests referents, doncs les nostres societats esdevenen primes i sense opcions de futur. No? Doncs, per tant, hem estat en un, un exercici de creació d'aquests referents, d'aquest gruix, i tan ben acompanyats de tots vosaltres, acompanyats d'en Josep Sarantill, del doctor Gallifa, d'en Carles Tereceda, la Berta Meneses, la Coral Regí i un servidor, que ha estat un plaer doncs, acompanyar-vos i que tot sortís més o menys bé. I moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per la vostra proposta i molta sort. Hem vist dels comentaris moltes ganes de llegir el llibre. Abans de llegir-lo cal comprar-lo i això és important tant per l'autor com per l'editor. L'autor és important que se li compri el llibre. Per tant, tothom, com que el coneixeu, si algú no sap on el trobareu, doncs li adreceu, sisplau, com es pot obtenir. Res més, moltes gràcies, moltes felicitats i a disfrutar-ho tots plegats.